Avui, en l'àmbit de les jornades culturals a batxillerat, hem rebut la visita del mag David València, que ens ha parlat de la seva professió, del món de la màgia, i una mica ens ha costat aquest món a nosaltres. Benvingut i moltes gràcies per la xerrada. Hola, gràcies. Espero que us hagi agradat. Bé, primer de tot ens agradaria saber com i quan et vas donar compte que la teva vocació era la màgia. T'explico, jo de jove, diguéssim, de jove quan tenia 20 anys, em van diagnosticar una malaltia inflamatòria intestinal, malaltia de Crohn. I vaig estar molt temps hospitalitzat, feia moltes estades als hospitals. I va coincidir que el Juan Tamarit treia uns fascicles i el meu pare em portava a l'hospital els fascicles de màgia. Però tot venia perquè el meu pare de petit sempre feia 3 truquillos, ell sabia fer 3 truquillos de màgia, com Big Fish, saps que fa allò de la moneda trencada i no sé què, o em sembla que és aquesta pel·lícula que va amb la moneda trencada o alguna cosa així. Doncs igual, exactament igual, o sigui, el meu pare feia 3 truquillos de màgia i vaig dir, porta'm els d'allò del Tamarit. I aleshores vaig començar a llegir, a mirar i tal, i es va convertir en la meva afició, no la meva manera de viure. I des de fa uns anys que vaig dir, i per què no? Vaig sortir davant d'un teatre perquè em va ajudar un director de teatre a fer un dia i sortir davant de 500 persones de copte. Y el subidón fue tan bestia que dije, yo quiero esto me mola, o sigui, el poder retransmetre a la gent sentiments i projectar sentiments i coses, m'encanta. I dije, adiós al diseño gráfico, me dedico a la magia. Bueno, ja ho has dit una mica, que m'agrada molt el mag Tamarit, però ens agradaria saber quins han estat els teus mags referents. El referent, doncs, evidentment comença amb el Juan Tamarit, després comença també el Pepe Carroll, tenim també aquí a Barcelona tenim a Joaquim Matas, que és un mag que no és mediàtic, però que és un dels millors mags que hi ha a Catalunya. I aquests són els meus referents. I a nivell després, si te'n vas ja a nivell de fora, és que no em quedo en cap, o sigui, sí que hi ha els pares de la màgia, que és, no sé, podríem dir Dave Vernon, i ara em sortirà el nom, me van a matar, que no em salga este nombre. I com han canviat la màgia des dels seus orígens fins a la màgia d'avui en dia? Quines diferències hi ha? Bàsica. Les xarxes socials, vídeos. O sigui, abans la màgia era molt excloent, era molt de cercles petits, mags que feien un truc de màgia i no se'l deien ni se'l passaven i eren exclusius i tal. I el que tenies que fer quan jo vaig començar, per exemple, era que hi havia molta... Això a nivell mag, a nivell no espectador, a nivell mag. Tenies que buscar molta literatura màgica que valia una fortuna, ¿vale? No tenies el YouTube com ara que voy a ver magia, YouTube. I aquesta és la gran errada. La gran errada és que la gent avui dia, els mags que comencen o nanos que volen començar, miren al YouTube i veuen com es fa un joc. I es pensen que fent-lo igual que fan al YouTube, el poden fer. I sí, el podran fer, però no tindran tot el que jo us he explicat avui, la teoria. I la teoria et ven un llibre. En un llibre, potser hi ha 100 pàgines per un joc de màgia, que és un efecte molt curtet, però tot té la seva teoria. Per què deixava el sobre al voltant de la taula? Per què he de posar, m'entens? O sigui, tot això, si no s'explica, la gent no ho fa. I és important. I és aquesta. Això a nivell mag, a nivell ha rebentat, o sigui, el tema de les xarxes ha rebentat, el tema del secretisme, dels cercles petits, todos quieren ser magos y todos se creen que ahora con una baraja pueden ser magos, i no. Costa arribar a un cert grau de professionalitat i has de llegir llibres, això és important. I a nivell públic és... Abans la màgia era, com t'ho diria jo, eren més ingenus tots, vale? I com, assombraven moltes coses. Ara estem en un món d'inputs, de pam-pam, i inputs constants. I la màgia ha de ser també castanyes importants. I això, jo estic hi ha dos línies. Hi ha 2 línies en el món de la màgia, que una és la línia, com ho diria jo, la línia purista, que vol l'efecte pur, diguéssim, i sí que està molt bé,
però potser és per mag, i després la línia d'entretenidors, que sóc jo més, que sacrifico una mica a l'efecte màgic perquè ens ho passem bé. Oi que durant el joc últim hem rigut, ens ho hem passat bé, jajaja, jejeje, i això que he baixat el pistó i podríem fer-ho més d'allò i encara riure més. I l'efecte màgic ha estat bé, la castanya final ha estat potent també, que hi havia 20 cartes. Però és això, jo el sacrifico una mica, jo no soc tan purista. Aquesta és, per mi, els dos canvis de la màgia avui dia. I com és i què comporta viure en el món de l'espectacle, concretament en el de la màgia? Depèn. Has de tenir en compte que la gran majoria de jo fins ara i la gran majoria de mags són aficionats. Quan ets professional, hi ha molts graus de professional. Estan els mediàtics, que aquests sí que viuen i es dediquen tot el dia a la màgia. Estan els pseudoprofessionals, que jo em podria incluir, però que estic a un nivell més no teatres, no grans events, no soc més familiar, més màgia familiar, comunitari i tal. Que sí, què comporta? Clar, la gent em diu, David, però com pot valdre, jo què sé, un espectacle d'una hora que ve el nen a la comunió 300 euros? Coi, perquè porto tota la vida assajant i tota la vida practicant i intentant millorar i intentant fer tot això, o sigui, això té una feina darrere que no es veu. Ah, és que viene una horita, sí, viene una horita, però jo totes les que no he cobrat són les que estic cobrant ara, o sigui, és canviar, diguéssim. I es viu d'aquesta manera, que t'has de superar, diguéssim, si vols ser professional cada dia, no quedar-te ni no conformar-te amb mira, faré 4 tonteries i tal. O sigui, és això, o sigui, vist dintre del món dels màgics, som una mica endogàmics, perdem una mica de vista al públic i ens fem coses per nosaltres, és el que us he explicat abans. Hola, que fuerte, que bueno, i vas al públic i li fas allò i dirà, oh, que bueno, però m'ha gustat més ese, que per tu ha fet alguna coseta molt xorra. I això. I quina ha estat alguna funció que recordis amb més apreci o que hagi estat molt especial per tu? Mira, hi ha una que vaig cada any a cada ensenya, que són nanos amb deficiències intel·lectuals, hi ha molt síndrome de Down, hi ha molt d'allò, i és superguai, tio, treballar amb aquesta gent. O sigui, acabar un espectacle en què et vinguin tots a abraçar és genial. O sigui, i una que em va marcar molt, el de cada ensenya és brutal cada any, o sigui, jo hi vaig perquè és brutal, o sigui, cada noi, estem parlant de nois des dels 60 fins de 15-20 anys, que vinguin i t'abracin és brutal. I una que em va canviar molt, això que us he dit abans de sacrificar una mica l'efecte màgic, el mago con superpoderes, que a mi no m'agrada, pel divertiment, anem a passar-nos bé amb efectes màgics. És una senyora, quan jo vaig fer un espectacle en la inauguració, encara no era professional, simplement ajudava un amic que inaugurava un bar, i vaig sortir i vaig fer 4 cosetes. I aquesta senyora em va venir i em va dir, com et dius? Dic, David, i mira, era una senyora de 70-75 anys, i mira, no sé què has fet, no ho recordo, però només sé que m'ho he passat molt bé. M'ho he passat tan bé que vull donar 2 petons. I em va donar 2 petons, i vaig dir, hòstia, que guai. I aquesta em va marcar molt també, m'entens? Que hi ha punts d'inflexió, que vas primer a un rotllo supermago i dius, pa què? M'entens? I jo tinc una mica de crítiques per part dels meus companys, m'entens? Però és això, jo m'estimo més aquesta vessant. Recordes els teus temps com a mag amateur? Sí. Com eren? Com eren? Doncs amb la família agobiada, amb els amics agobiats, amb tothom agobiat. No eren molt diferents d'ara, O sigui, el que sí que era més, el que us deia abans, més treballar per mi mateix i per la gent. O sigui, era més treballar per altres mags, per dir, hola, acabo de leer este libro, que si haces el no sé qué del rec contra no sé qué, del no sé cuántos, i tu feies per tu mateix, pajillas de mago, que digo jo. Tu feies per tu mateix i era, ja me ha salido. I clar, i els feies als amics, i mira, i tal, i deia, ja pesado, no sé què. Ara ja no faig màgia amb els amics. O sigui, ara, com s'ha convertit en la meva professió, ja estic una mica fartet. O sigui, jo quan arribo a casa ja ni els meus fills, ni la meva família, ni els meus amics em veuen fer màgia com ens veiem fer abans. No, perquè ara ja és a nivell professional, ara ja és, és penca, estudia, treballa i després fes-ho quan et paguin. I sí, pots convidar-los, escolta'm, veniu que vull fer una gala i tal per provar coses noves. Però ja és diferent, ja no és cada 2x3 allí con les cartes, com tal, passant.
Bueno, això una mica ho has dit abans, però com pot ser que tot i l'espectacularitat del segle XXI, no? Del cine, la realitat virtual, totes les coses noves, aquests nous inputs que estem rebent, la màgia ens segueixi captivant d'aquesta manera? Els Reis Mags. Els Reis Mags, oi, que et captiven i han captivat sempre perquè és il·lusió. O sigui, si aconseguim il·lusionar a la gent, que no sigui un repte, perquè tots els inputs aquests que tu dius són reptes, no són reptes, són molt directes, ¿vale? En el moment que aconseguim embolicar algú maco, amb música, és com... Per què plores quan escoltes una cançó? Si t'arriba. Doncs és el mateix si estàs fart de sentir a l'Spot i cançons cada dia. És el mateix. Si t'arriba realment, si arribes a connectar amb el públic, a il·lusionar-lo, doncs sempre tirarà això, el tema de la màgia. Perquè jo el que vull intentar aconseguir sempre és que no vinguin a veure'm a mi o jo anar a un espectacle de la gent de te voy a pillar, porque me acabas de retar y te voy a pillar. No, no és la meva missió. La meva missió és anem a riure i anem a passar-nos bé una estona. I per això us he ensenyat 4 truquillos de màgia que són a l'ABC de la màgia, però és per això, o sigui, perquè és... M'entens? O sigui, és il·lusió. Bé, com hem vist a la teva xerrada, l'humor i la màgia es compaginen molt bé. Creus que s'ha de ser un gran showman per ser un bon mag? Depèn. Hi ha mags que tenen una vessant humorística, hi ha mags que tenen una vessant més gore, hi ha mags que, clar, dels mentalistes que són més serios, depenent, o sigui, clar, jo no puc fer mentalisme de Leo tu mente, tengo poderes, si hago el gilipollas de... No, entens? Tu, quan jo li he fet aquest truquillo a la Gemma, vosaltres sabeu que jo no tinc poders i que no li he endivinat la carta ni sabeu alguna cosa, us imagineu alguna cosa. Però jo ho he fet de manera de... no entra, no serà un 3 i és un 3. Que guai, que cabrón, com ha salido que és un 3, no? M'entens? Queda com en la... M'entens? Perquè ho faig amb humor, ho faig així, un todopoderoso mentalista, que jo els defenso també, no es baixaran del seu personatge. I mola molt. Un consell, o sigui, hi ha mags que al revés, que són serios, que són mago de manipular i tal. Hi ha moltes vessants en el món de la màgia. I un consell, perquè mireu, hi ha una maga a Indonèsia que ha sortit ara fa 2 dies, ara us quedarà gravat el nom, que es diu Sacred Rihanna. Poseu això i mireu els vídeos d'ella per internet. Ha estat en un Got Talent, però és una tia que va amb el rotllo una mica oscur, com es diu, una mica gore, una mica tenebrós, una mica... La tia surt amb els cabells tancats, amb un osito, i fa de maga, és una nana jove, però clar, no es baixa del personatge ni que la matin, o sigui, guanya el Got Talent i l'únic que pot dir és «Què tal, Rihanna, tu has passat bé, estàs contenta?» I amb la seva veu una mica ida de la olla diu «Sí, ens hem divertit molt, perquè ella va amb els seus espírits i tal, i no deixa de ser un espectacle de màgia, però és superguai». O sigui, per això, cadascú ha de trobar el seu lloc. Y sí, magia y humor están ligados. Hay un libro así de gordo con gags de magos que no soporto. Quantes vegades és el mag que li dona la carta a una noia, signa la carta i posa el teu telèfon. Ho heu sentit 1000 vegades, sí o no? Sí. Vale, pues está en un libro de gags. No els suporto. I és l'horror. Has de ser tu, has de ser... Si et va bé i ets tu, pues de conya. Vale. Com a mag, quina importància té tenir més o menys fama? Depèn del mag. Depèn del mag. El mag mediàtic, i vol ser-ho, pues de conya. Té fama i es dedicarà a fer coses. Perquè li agrada fer-ho en plan mediàtic, en plan gran, en plan triomfar. Després hi ha el mag que la fama li dona... És una fama i reconeixement dintre dels seus companys. Perquè va a un congrés mundial o a un congrés nacional i el coneixen. Si jo et dic Héctor Mancha, tu què em diries? No ho coneixo. Vale, Héctor Mancha és el campió mundial de màgia de fa 2 anys i és de Madrid, és un bombero madrileny i el tio ha voltat per tot el món fent màgia amb el seu número de 10 minutets i li ha canviat la vida, però dintre del món màgic, perquè va al Cabaret du Monde i tal, però no el veuràs.
tipus Maglari, tipus Màgic Andreu, tipus Mago Pop, tipus Juan Tamariz. Juan Tamariz s'ho ha currat, ha estat mediàtic, però és un dels grans mags també. L'Ari també. Però és això, o sigui, una cosa és que siguis mediàtic i famós i una altra cosa és que siguis un gran mag reconegut pels mags. ¿Y qué cambia en que hay más curro? Y yo creo que tiene que ser un agobio. Jo estic agobiat amb les comunions que tinc aquest any. Tens algun consell per als aspirants a mag? Que lean. Que lean i que es facin membres d'una associació i que no vagin a aprendre de ensenya'm a fer aquest joc, perquè és el que estan acostumats. Mira, aquest joc és feixista que ho he vist al YouTube, que ho explicava un tal, no sé què. No. La idea és, si a mi em ve un aspirant a mag, serà que em digui mira el que sé fer, mira el que he après, i aleshores jo el podria assessorar. No, com has fet aquest joc de les 7 cartes? Comencem malament, aquí. No t'ho ensenyaré. És a veure què saps fer tu, i aleshores et diré si estàs preparat per fer aquest joc, que hagi així. Entonces ja saps que saps fer això i això, doncs t'ensenyo la meva tècnica per fer aquest joc. És això, o sigui, que lean. I que s'envoltin de mags. Doncs moltes gràcies, fins aquí l'entrevista, moltes gràcies per haver-nos apropat la màgia aquí a les jornades culturals.